Els agraden a tothom, són castellers del món. Els agrada fer safreig i tu no els facis el lleig. Amanyes amb baves a... Vull tornar a casa. Ei, baves, quant de temps? Des que vas marxar de casa que no et veia la closca. Sí, Manyes, això et volia parlar... Et volia demanar si volia tornar a casa a viure amb tu, és que... Què ha passat? És que m'ha deixat la Cherry. Mira, baves, jo et deixo que tornis, però hauran de canviar les coses, hauràs de col·laborar més a casa, hauràs d'anar a netejar, anar a comprar, fer el llit, fregar els plats, fer rentadores, fer el dinar... Espero que tinguis cervesa a la nevera. I has de comprar, fregar el lavabo, si fas tot això estaré molt content de tornar a viure amb tu. Sí, d'acord, Banyes, tu no pateixis que jo col·laboraré molt, no t'hauràs de preocupar de res. Per cert, baba, ja has vist el nou programa, el Quarta Ronda? Sí, el del Rasta i el Roset aquell, no? Sí, està molt bé. Tenen un altre punt de vista dels castells. Aquí també parlen de les colles més petites i properes, saps? Sí, entendre. Jo vaig adoptar un punt de vista horitzontal fins que no ens acabant em vaig despertar. Els presentadors estan fent una bona feina. Sí, una bona feina sí que s'haurien de buscar, perquè sortir per la tele no és de seu. Crec que amb el temps es convertirà en un programa de referència. No sé, jo crec que intenten fer un programa seriós, però no només no se'l mira ningú del món casteller. No crec ni que se'l mirin els seus pares. Crec que hi fa falta una secció d'humor, però el que fa falta de debò és una mica de sexe. Tothom sap que en un programa de televisió, si vol tenir una miqueta d'audiència, necessita un toc de sexe. O com a mínim podrien canviar aquests dos pallussos i posar un bon pibón de Castellón. Ai, sempre pensant en tonteries, quina greu. Sí, com el programa Quasi Nou, on l'únic que importa és el rànquing i la roseta. Podria sortir jo i fer un striptease. Candy morning, candy this merch, candy this morning merch. Films.